Ens trobam en el bessó de la festa de Sant Agustí 2009 a Felanitx. Fins ara ja han tingut tota una setmana, que ha dit 7 dies, d'actes culturals, esportius, lúdics, han tingut molt d'art, han tingut la nit de l'art que ha estat un èxit i encara dura cada vespre, i la veritat és que la participació fins ara ha estat molt bona. A partir d'ara arribarà el que són la festa popular, la festa grossa de Felanitx en So Sant, que és el dia 28, i per tant serà quan la gent se mostrarà en el carrer. Fins ara, tot i tenir molta participació, la gent esperava, se reservava un poc per el que serà la festa de demà vespre, dia 28 a vespre. Aquí ara ja prenem fua davant de veres, ja són les darreres espolsades d'aquestes festes i animem a tothom a que s'acosti. A partir d'ara podran trobar, avui vespre hi ha rebel·la, demà vespre començam en la part oficial, que és l'ofici Sant Agustí, i al vespre tenim que tots els bars mostrem música en el carrer, per tant, tot el poble estarà infectat de gent, volen que vengui la gent aquí a passar un dia guapo. Nosaltres aquí obrim les portes, tots els felanitxers obrim les portes de gom a gom perquè la gent que vengui se senti gust, com fins ara. I l'hora baixa del dia de Sant Agustí, ja que no hem pogut fer toros, el que fem és tancar la via Ernesto Mestre, allà on hi ha el cortès de la policia, per entendre'ns, la tancarem en el trànsit i farem un espectacle de cavalls, un show medieval, amb justes, brègues, hi haurà cavalls, hi haurà castells per als lots petits i per no tan petits, també per la gent més gran. Després tenim un magnífic correfoc organitzat per dimonis de Llaixat de Santa Margalida, on vos convido també a participar perquè és de veure l'espectacle que munten, per acabar finalment amb una gran verbena gratuïta en el parc municipal on aturar el grup local Els Zorris Camoll, conegut a tota Mallorca, i el DJ Campos, que ens animarà també a continuar la festa fins que surti el sol. No podem allargar perquè hem de guardar les forces perquè l'endemà encara tenim la darrera verbena, que és la de dissabte, on ve el grup l'Arrebato, i diumenge sí que acabarem davant de veres amb una mostra de plat dolços per endolcir un poc el final de festes que organitza la Federació Social de Veïnats. Crec que queda una de les parts guapes de les festes, jo convidaria a tothom que vulgui construir-se que vengui, no només per les festes, tenim també encara, com he dit abans, la nit de l'art, tenim partit de futbol, tenim demostracions de 1000 coses, mireu el programa, segur que trobareu qualque cosa que vos agradi. I el que hem dit sempre, si ho fem en coneixement, si sabem que l'endemà encara tenim una altra verbena, és la manera de disfrutar de bon de veres de la festa. No fer molt de desastres, intentarem guardar un poc per l'endemà i sabrem mantenir aquest coneixement, aquest sentit comú que crec que tota la gent de Felanitx en aquestes festes han mantingut i que demanaria que continués.